des de la Coordinadora per la Llengua Terres del Vinalopó, com una entitat més de les que forma Escola Valenciana, volem comunicar la realització de les segones jornades d'entitats d'Escola Valenciana que enguany es celebra a Novelda. Concretament serà al Casino aquest dissabte dia 26, de 10 a 7. A la jornada s'hi tractaran quatre temes essencials, com són el relleu generacional, l'increment de la presència de les dones, la sostenibilitat econòmica de l'entitat i la consolidació i ampliació de l'estructura d'Escola Valenciana al sud del País Valencià. Qualsevol persona que pugui estar interessada serà ben rebuda. Tal com ha comentat el meu company Arnau, membre de la coordinadora també, a banda d'aquestes jornades d'entitats, que són les segones que es fan, l'any passat es van fer al COI i volem també parlar que, bueno, aquesta vesprada, com bé sabreu, hi ha la presentació d'un llibre que es diu El tio Canyamor i vindrà a presentar-lo el professor de la Universitat de València, Francesc Hernández Cidobon, en companyia de Brauli Montoya, que és professor de la Universitat d'Alacant, és catedràtic de sociolingüística, i Asten Altet, que també és membre del col·lectiu Terres del Vinalopó. Esperem que assistiu a la presentació d'aquesta vesprada, que és a les 8 aquí, en el Centre Cultural Gómez Tortosa. I així mateix també convidem, com ha dit anteriorment Arnau, a que la gent interessada pugui vindre dissabte 26 al Casino, a aquesta segona jornada d'entitats, que es farà entre les 10 del matí i les 7 de la vesprada, on es tractaran els temes que ha exposat ja el meu company Arnau. I bueno, és un poc la continuació de una mica també les jornades d'estiu on se presenten els projectes, però aquí se debaten altres temes, diguem-ne, un poc més en profunditat que tots aquells projectes que ja desenvolupen al llarg del territori, com les trobades i altra cosa, i altres aspectes com el cinema en valencià o el voluntariat, per exemple. I recordar, bueno, que enguany la coordinadora Terres del Vinalopó continua organitzant la trobada d'escoles en València, que serà a Novelda el diumenge 5 de maig al Centre Històric de la Romana. Perdó, m'equivoca de dir Novelda i volia dir la Romana. I que, bueno, que esperem també que totes les escoles i centres educatius de la comarca se sumen a aquesta convocatòria. En principi, a veure, és una jornada oberta a totes les entitats federades a Escola Valenciana, però també a col·lectius que tinguin uns interessos comuns, val? Com és la defensa de la llengua i bueno, pues, de la cultura en valencià. I aleshores qualsevol persona interessada de qualsevol col·lectiu d'aquí de Novelda o de la comarca que estiga o no federada a Escola Valenciana, però sí que tingui unes inquietuds semblants als temes que debatem, pot acostar-se independentment de que siga tota la jornada, que nosaltres encantats d'acollir aquestes persones, com en moments puntuals del dia, o bé de matí o bé de vesprada, pugui assistir. Després es farà un dinar per als membres que assistisquen, que evidentment van a càrrec de cada persona assistent, i bueno, se continuarà un poc, és com una jornada de convivència on debatrem tots aquests temes.